Avui hem signat el conveni de col·laboració entre el Departament d'Interior i el Col·legi de Treball Social de Catalunya. Un conveni molt important per nosaltres perquè ens garanteix la resposta psicosocial en cas d'emergència o de catàstrofe. I així garantim que una sèrie de persones del col·legi, formades especialment per a aquests casos, puguin atendre a les persones, siguin víctimes o familiars de víctimes en situació d'emergència. És un conveni que portem signant des del 2012 i que ens ha donat molt bons resultats. Per tant, el balanç que nosaltres fem de la col·laboració amb el col·legi és molt positiu. Desitjaríem no haver d'activar-los gaire en un futur, però sabem que en cas de necessitat hi seran per ajudar-nos. Volia destacar des de Protecció Civil l'agraïment al Col·legi Professional de Treballadors Socials, la seva predisposició, no només predisposició, sinó la seva acció quan ens passen algun tipus de situacions al país que requerim dels seus serveis d'una forma especialment intensiva, com a conseqüència d'aquestes situacions d'emergència. És important l'atenció psicosocial també a les persones afectades i això és una àrea d'intervenció en el treball social, té una especial expertesa i que crec que aquest conveni que esperem no haver-lo d'activar, perquè això voldria dir que tenim una catàstrofe, però que si en el cas que fos necessari és un valor afegit que aportem a una correcta atenció a la ciutadania.